Manolo, com sorgeix la idea de fer el ninot este? Què t'inspires o què és el que t'he menjat? La idea de fer algo que siga bo artísticament i que arribi al públic ràpidament, que és el més complicat. A vegades el més senzill està el més complicat del món. I crec que en aquesta faena hem pogut arribar a tot tipus de públic. Li agrada més l'actual, més lo antic, més que un poquet les coses. Crec que han traduït una idea antiga a portar avui. Una fantasia que s'arrima a la realitat. El que farà que, claro, és això, és un treball de molta elaboració, en què tots els passos tenen que estar perfectes per arribar al final. En un peix camal ja no pots continuar. Per exemple, quan l'agarrava la peça original, perquè estem parlant d'una peça, no existeix ninguna més, és ixa i s'ha acabat. Tens que aconseguir treure-li tot el màxim volum real, perquè el material és noble, entonces al ser un material noble pots entrar, per això pesa tant. Fem alguna cosa que arribi al públic així que impacte el que t'ha passat a tu quan l'has vist. Vale? No sé què és, però m'agrada. És el que es tracta, és captar la primera visió. Perquè n'hi ha treballs que, fins que no estàs damunt d'ells analitzant-los, no té eixa atracció. Tens que imaginar-te-lo així per començar-lo. Si tu no saps el final quin és, difícilment pots començar. Perquè vas pegant cantonades, palos de cero, que diguem. Vas, prova per ací, que entonces no vas segur. Tu tens que focalitzar un final i començar-lo ja directe a aquest final, costa el que costa i el que faci falta. I viatgem fora i allà on anem, ben orgullosos, som de València i apostem per València. És com la cervesa, és artesà, té sello. Mira, nosaltres ho vam parlar moltes vegades. Se sap de qui és. No vas dir, això qui ho haurà fet aquí, això té sello, veus i té un nom sense estar filmat. No és un només. És una cosa que te pot agradar més o menys, però saps de qui és, això és l'important.